visites a casa. Us vigilen. Ei! Ei! Què passa? Passar per damunt de nenes de 6 anys. I passar per damunt de nenes de 6 anys. Això és el que fan, passar per damunt de nenes de 6 anys. Per arruïnar la vida de les persones. Sí, bueno, està tot igual. Està tot llegat. És una mentira directa.